la defensa, l'heroica defensa, no de la vila, sinó de la ciutat d'Alcoi, i que sapigueu que molts dels que, en teoria, ara estem intentant recordar, van acabar en el nostre regiment de la Mare de tots Desemparats. Recordar també els Cantó, entre altres, i a veure si aquesta és la primera de més, perquè penso que és una ciutat en oportunitats i falta que s'ho aprenga. I mentalitat del segle XVIII i endavant, a gaudir. Atenció, soldats! Visca el general Basset! Visca! Visca el coll! Visca! Visquen els miquelets! Visca! Atenció, fusell al muscle. Preparats per marxar. Marxeu! Primo! Molt bé.